Hola, som la Míriam, la Amèlia, la Iona, la Lola i jo, la Jennifer, i avui volem fer una entrevista per un projecte de perfils de l'AE i que ens expliquis una miqueta d'on vens i tot això. La primera pregunta seria on vas néixer? Jo vaig néixer a Tegucigalpa, Honduras. I com et dius? Primera pregunta. Molt bé. Lili. Bueno, el meu nom és Liliana, però bueno, fent una mica més curt, em diuen Lili. Per escurçar. Sí. I era molt gran el teu poble? Molt gran? Sí. Bueno, és de la ciutat. El que passa que la ciutat, jo vinc de lo que és, allà li diuen colònies, que és com un barri. ¿Vale? Si estem parlant de Barcelona, pues, és un barri de les afores, no tant en el centre, sinó que de les afores. Però sí, és una ciutat. Aquesta ciutat és la més important d'Honduras, perquè és, com si diguéssim, Madrid. Amb qui vivies allà? Amb la meva mare i els meus germans, perquè som 8 germans. Què recordes de la teva infància, el record que tens? Bueno, la veritat que és maco dins de tota la precarietat que n'hi ha en un país tercermundista, que a vegades costa una mica dir-lo així, però en realitat és això. És un país que es veuen moltes coses que en realitat, pues, a lo millor més endavant puc dir que no és el que jo volia per a la meva vida. I vas estudiar allà? Sí, bueno, dins de tot i amb molts de sacrificis, que jo crec que tots tenim que tenir a la vida els sacrificis. Quan som joves, òbviament tenim els que en aquell moment són necessaris i després, pues, a lo largo de la vida, en tenim més diferents, no? Però sí, vaig tenir el batxillerat, vaig fer el batxillerat aquí serien Humanidades, em sembla que és el que és homologat, i després vaig estudiar a la universitat també, el que passa que em vaig venir molt jove. Amb quants anys vas venir? Tenia 18. Sí. I vas venir sola? Pues sí, vaig venir sola i clar, dins de tot, pues, com abans ho he dit, som 8 germans. La sort que vaig tenir és que era jo la més petita. Dins de tot això va costar molt perquè, clar, seient la més petita, la més cuidada, la més tal, i vaig tenir que prendre aquesta decisió perquè el país, pues, no és el que jo volia per la meva vida. Què és el que no funcionava, no t'agradava? Bueno, són les circumstàncies que jo crec que dins de tot el que és la base d'una persona o la base de poder fer les coses és una economia estable. I l'economia, vulguis o no, és molt important. A més de l'economia, ja ho sé que moltes vegades segurament heu escoltat que aquells països són molt perillosos, tenen moltes coses que al final aquí no es veuen tant, i l'economia jo crec que va ser un dels punts que em va fer prendre aquella decisió de dir, en 18 anys, deixant la meva mare, que és el que més et trenca el cor, realment. Però bueno, al final em vaig trobar que un canvi de xip vaig fer, perquè clar, vulguis o no, després de ser la nina de la casa, vaig tenir que ser una persona adulta, quan encara, a lo millor, em faltava molt per això. Però dins de tot el que és, jo crec que va ser una de les millors decisions que vaig prendre. Què estudiaves? Pues bueno, abans les he dit que havia tret el títol de batxillerat i després d'això pues, vaig estar estudiant a la universitat. Clarament només vaig fer
3 períodes de 6 mesos, que lo fan allà en 6 mesos i és molt diferent que lo fan aquí, i estudiava pedagogia. Aquí vas voler estudiar alguna més? Bueno, no vaig tenir l'oportunitat, però sí que és veritat que ho he intentat i jo crec que al final, en algun moment, jo sé que lo lograré. Quan vas marxar al teu país, on vas venir al primer lloc aquí? Doncs mira, vaig venir a Espanya, sí, vaig estar aquí. El primer lloc on vaig estar va ser Girona i 3 mesos i després cap a Osona. O sigui, porto quasi bé, ara faré 18 anys d'estar aquí. I per què Catalunya i no un altre lloc? Bueno, quan vaig venir d'Honduras tenia un conegut que estava aquí i doncs d'aquesta manera vaig poder arribar aquí. Penso que si ell hagués estat a Madrid, seria Madrid. O no sé, País Vasco, allà. Va ser a Girona, a Girona. En un principi va ser una mica complicat perquè el que és tema idioma costa una mica. Jo me'n recordo que el primer, no sé, uns 8 mesos o així, ho vaig passar molt malament perquè, clar, vulguis o no, sí que és veritat que nosaltres parlem l'espanyol, que és molt semblant a lo que és el castellano, si diguéssim, però igualment notes la pressió de que la gent, vulguis o no, no entens el que esteu parlant o el que parlem o el que parles. Et va costar molt adaptar-te a l'idioma? No, ja ho veieu, més o menys ho parlo dins de tot, no tan bé, perquè òbviament no és la meva llengua materna, no? Però sí que és veritat que m'he esforçat. Jo crec que dins de tot això m'he esforçat. Tinc l'accent, òbviament, que l'he perdut molt, sí que és veritat, però sí que encara n'hi ha paraules que se dificulten, no precisament perquè no les sé, sinó que és el moment de com parlem de la llengua materna que tenim, doncs costa una mica. I també tinc que dir que, per sort, fins a on tinc l'experiència de l'idioma, l'he adquirit només per mi mateixa, perquè no sé per què, però mai m'he tret un curs de català, per dir alguna cosa. T'has sentit mai pressionada o discriminada per no parlar el català o així? És que és una mica complicat, perquè la veritat és que jo no vull que vosaltres canvieu, perquè jo no sé parlar, ¿vale? Fins a un punt jo ho entenc, però jo no podria haver arribat el 26 de juny a Catalunya i el 26 ja poder parlar o entendre'l com a mínim, no? N'hi ha gent que vol que l'endemà ja sàpigues tot i jo crec que realment la vida no és això. Jo el que sí que tenia clar des d'un principi, clar, sobretot era jove, perquè no li puguem demanar a una persona de 40 anys que pugui tenir un català mig com el tinc jo, per dir alguna cosa, que no una persona amb 18 anys. Perquè, clar, un de 18 anys es pot esforçar diferent, és tot molt diferent. I jo vaig tenir la sort de venir amb 18 anys, que vulguis o no, també he volgut fer-ho. Perquè n'hi ha gent que porta aquí molts anys, quasi bé igual que jo, i el català sí que ho entenen, perquè sí que ho entenen, però no volen fer-lo, perquè clar, ja ho sé que no parlem com vosaltres, està clar, és que és molt complicat també, però discriminada? No, perquè vaig tenir la sort també que em vaig casar amb un noi que ell és espanyol, perquè no és fill de dos catalans, però
té la llengua molt seva, vale? I doncs em va ensenyar moltíssim, i bueno, és el pare d'aquesta nena. I la veritat que junts anàvem aprenent, i ell pues, intentava que jo pues, aleshores no fos la meva vergonya no saber què m'estaven dient. Vale? I bueno, vaig posar de la meva part també, i bueno, a poc a poc, i ara pues, bueno, ja veieu, ho parlo pues, d'aquella manera, no? Si diguéssim. Estàs orgullosa d'haver vingut a Catalunya o no a un altre país? O t'hauria agradat anar a un altre país o en algun altre lloc? Mira, una de les coses que m'agrada molt i que en aquell moment quan vaig prendre la decisió va ser una oportunitat, per mi va ser una oportunitat, perquè òbviament venir d'aquell país cap aquí no a tothom se li dona aquesta oportunitat, vale? Perquè estem parlant que com a mínim no es pot venir en cotxe des d'allà, no es pot venir en patera tampoc, perquè clar, si fem una mica de distinció serien preus molt diferents, no? Venir en cotxe, venir en patera o venir en avió, no? Doncs vaig tenir aquesta oportunitat gràcies a la meva mare i al meu amic que tenia a Girona, i la veritat que m'agradava perquè jo en un principi, lo del català, no ho sabia. Clar, ara que n'hi ha molta red social i que coneixem més coses per lo que és l'internet, pues sí que se sap, vale? Però fa 17 anys, o més o menys, això jo no tenia ni idea. I què és el que més t'agrada d'aquí? N'hi ha moltes coses que m'agraden, i la veritat que una de les coses que m'agrada és realment la vida que tinc aquí. I una de les coses que més m'agrada és haver tingut la meva filla aquí. O sigui, és una de les coses, la meva filla, amb el simple fet que el seu pare la va veure néixer, sortir de mi va ser impressionant, perquè en aquells països, perquè passi alguna cosa així, no és el dia a dia com és aquí. O sigui que, perquè clar, estem parlant que la sanitat no és el mateix tampoc. Una sanitat que si ens posem malalts, si no tenim diners, costa molt que un metge, puguis arribar a un metge, així és molt fàcil. Vale? I per això ho dic, una de les coses que m'agrada i que m'encanta és això. A vegades ens queixem, perquè ens queixem de lo que és la sanitat, ens queixem de tot, però en realitat quan hem viscut coses que són tan precàries, assimilem tot una mica millor. Et va costar molt tramitar els papers per viure aquí? La veritat és que sóc una dona, per mi i per mi creença, bendecida, perquè la veritat és que no. Em vaig casar i ho vaig tenir ràpidament. O sigui que, en qüestió de, no sé, ràpid, ho vaig tenir. Un any i quizás hasta menys. O sigui que no és que no he estudiat per no tenir documentació. Has tornat mai a Hondures a veure la teva família? Pues, sí, vaig tornar una vegada, només. Bueno, perquè no tot tampoc és tan negre, també n'hi ha coses maques i n'hi ha coses bones també, que després de los anys jo tinc quasi tota la meva família aquí. Doncs clar, al estar quasi bé tots aquí, pues, no tens, bueno, tinc el més important, que és la meva mare, però la meva mare quasi bé cada any està venint. O sigui que per aquell punt no vaig ni cada any ni res de què veure amb això. I les tradicions, fas les tradicions catalanes o les d'allà?
Bueno, és una mica, no sé, diferent, no? Perquè en realitat, a on he tingut la meva adultès o edat d'adulta ha sigut aquí. I quasi bé, pues, faig quizás més les d'aquí, però no deixant les d'allà. I a casa quin idioma parleu? Pues nosotros parlem el castellà, mezclado con el español, así un poco nuestro, mío, un poco de las dos, y o sea que dentro de lo que es lo que hablamos más. I què tens previst fer en un futur? La veritat és que és incert, perquè no, tampoc pienso en largo tiempo ni en el futuro, solo que no me iría de aquí, a no ser circunstancias que me lo exigieran realmente, pero me gusta esta vida. Doncs moltes gràcies, Lili, per aquesta entrevista, ha estat molt interessant. I això, no sé si voldries afegir alguna cosa més. No, la veritat és que jo crec que més o menys ja hem parlat de tot el que és, i jo crec que com a estrangera al final m'he trobat gent tan bona, i sean d'aquí, d'allà o d'on siguin, o m'he trobat gent també estrangera, i m'he trobat gent tan bona que la veritat que me siento en mi tierra que no es mi tierra. O sigui que, no ho sé, és una mica, tengo una mica complicat los sentimientos, però bueno, res, és això, contenta de la meva vida realment, perquè quan miro enrere penso, i m'ha costat, però ara mateix estic molt bé.